Bé, ens anirem col·locant mentrestant. Se sent bé l'àudio? Tothom? Sí? Ni molt alt ni molt baix? Bé? Bé. Si hi hagués alguna cosa ens ho comenteu, i podem modificar-ho sense problemes. Activem l'Instagram, estem en directe amb Instagram Live, també a través de Radio Trem. Saludem a totes les persones que ens estan escoltant ara mateix en directe des de radiotrem.cat. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a tots, benvinguts i benvingudes en aquest acte que fem avui en motiu de la Festa Major de Trem. És un acte públic, una entrevista en públic, és el primer cop que la fem i bé, a la vista està, de moment sembla que ha aixecat força expectació. Són un tipus d'actes que hi creiem i que volem seguir fent, per tant ens hi anireu trobant al llarg de l'any. I quina millor manera de començar per la Festa Major de Trem, en la que estem avui. Ja només queda un dia de celebració, així que us animem a acabar-la d'aprofitar. La vostra presència. També agraïment a l'Ajuntament de Trem per deixar-nos formar part del programa de l'acte públic. Volem agrair també al GIF per deixar-nos els tamborets, també a l'Ajuntament de Trem. I, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, a la persona que tenim avui entre nosaltres, a la qual entrevistarem, el Tom Figueroa, conegut com el Tomàs d'Eufòria, i aquí, si voleu, ja podeu fer aquest aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Crec que no cal presentació, els que esteu aquí estic convençut que l'heu vist, un personatge molt popular en el programa Eufòria de TV3, un programa que té moltíssim èxit i que aquest any, abans li confessava, ens va sorprendre la participació d'un jove pallarès d'Araós, que això sí que va, a mi personalment, va dir, ostres, estàs mirant la tele i dic, ara vist que les notícies que nosaltres generàvem tenien moltíssima audiència i vam pensar, ostres, ja que el tenim aquí, ja que ha fet un molt bon paper al programa i que bé, el podem conèixer, volem compartir amb ell una estona, doncs el vam convidar i ha acceptat molt. A vosaltres. Dit això, doncs començarem a fer aquesta entrevista. Hem fet una mica de recull de preguntes a través de les xarxes socials, en tenim unes quantes, després les llegirem. Si tenim temps també obrirem un torn de preguntes, potser algú de vosaltres té alguna cosa a dir. I abans, perdoneu que no he presentat al Tomàs, el meu company, Tomàs Garcia. Molt bona tarda, Tomàs. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Avui estic rodejat de Tomàsos, I jo soc el Jordi Ubach, també director i periodista de Pallars Digital. Per començar, Tomàs, m'agradaria anar als orígens, fem si et sembla una cronologia. M'agrada. I explica'ns una mica aquests orígens. Vas néixer a Xile fa 18 anys. Sí, fa 18 anys. Vaig néixer a la capital Pucón, del sud de Xile. D'acord. Com va ser la teva infància a Xile? M'imagino que marcada per la música, no? Totalment. O sigui, jo tinc records a casa meva, el grup de la meva família, dels meus pares, assajant i jo ahir mirant com funcionava tot i escoltant i també cantant sempre, no? Perquè els teus pares són músics, els agrada la música? Sí, els dos. Els dos són professors de música i han fet, ma mare també gestiona projectes artístics, concerts i tot això. Molt bé, per tant és una cosa que des de petit has mamat, has vist? Clar, des de sempre he cantat. Les meves dues germanes també. Som la típica família que com algú comença a cantar i estan els altres fent segones veus i fem aquí un concert a casa mentre cuinem o... Bueno, sempre és una bona ocasió per cantar. I quan i per què vau decidir venir al Pallars i concretament instal·lar-vos a un poble com Araós? Vale, vam decidir... Una història curiosa, Sí, com que no ho vam decidir molt, però bueno, jo, quan ja ho he dit abans, amb 7 anys em vaig canviar a Pucón i després amb 14 vam fer un viatge. Com volíem, conèixer Europa, no? I la idea era perquè el meu tiet viu a Anglaterra i era arribar aquí a Catalunya, després anar a Anglaterra, estar amb ell, tornar, i quan vam tornar va començar la Covid, no? La pandèmia. Estem parlant del 2020, oi? 2020, sí. Jo vaig arribar a Catalunya, em recordo, desembre del 2019, sí. Celebrar el cap d'any. Era el cap d'any, recordem que ja es començava a parlar de la Covid a altres països, potser aquí encara no havia arribat, que ja havia arribat evidentment, però no se'n parlava tant. I recordo que va ser el març del 2020 quan ja ens van tancar definitivament. Clar. I a tu et va enganxar? A mi em va enganxar, sí, estàvem a Sitges. A Sitges. Sí, estàvem el meu padrastre, ma mare, les meves dues germanes més grans i el meu germà petit, i jo. I com coneixíem una família que vivia a Sort, ens vam canviar i va ser com ahir va ser la decisió, perquè ens vam quedar com una mica atrapats, no? Però vam decidir com allunyar-nos de l'aeroport i aquí estem. Vau decidir anar al Pallars
i Sí. no al Pallars, a Trem o a Sort o a Pobla, com Sí, tothom podia vam pensar. passar molts anys. La meva professora de castellà és la mare de Tomàs García. Correcte. Estava ben informat. Abans et comentava, la meva mare venia a casa i després dels festivals de l'institut deia, hòstia, hi ha un xaval que cante fantàsticament, que es diu Tomàs, no sé què, i jo, vale, no sé què. I quan em van agafar Eufòria vaig dir, vale, és aquest. Ara ho entenc tot. Clar. Que guai, que bé. I Araós, oi? I per I què Araós, clar, per què Araós? Doncs perquè estàvem a Sort, bueno, som una família que es va mudar molt, no? Vam passar com per molts pisos i ja va arribar un moment que ens havíem de canviar i no hi havia res a Sort. No trobàvem res perquè som una família gran i era molt complicat i coneixíem una persona que vivia a Araós que volia mudar-se, volia canviar de casa. I ens va dir que alquilava la seva casa i que és preciosa, és molt bonica, i vam estar a Araós i ahir vaig fer jo el càsting online i tot, d'Eufòria. Recordo el càsting, bé, com podeu comprovar, el Tomàs parla un perfecte català pels pocs anys que fa que vius aquí. Merci. No només català, sinó pallarès. Recordo... Veritat. M'ho van dir, al programa, que tenia accent pallarès. Recordo el càsting, no?, que vas fer fins i tot referència, no?, d'on vens, del Pallars, no? I que vas reivindicar la teva procedència. I aquest va ser un dels aspectes que més es va destacar al teu pas pel programa, no?, la facilitat que has tingut a aprendre el català, i no només aprendre, sinó atrevir-te a parlar-lo, perquè moltes vegades molta gent l'aprèn, però potser li falta aquesta mica de punt de decisió, d'atreviment. Clar, i això de fet va ser fa poc, o sigui, jo abans parlava, o sigui, escoltava, feia classes en català, però jo parlava castellà perquè tothom em parlava en castellà a mi. I clar, jo vaig començar fa, jo crec que una mica més d'un any a parlar català, o sigui, a la segon de batxillerat, el programa. Per tant, com vas començar a fer el càsting, feia pocs mesos, podem dir? Feia molt poc, o sigui, jo normalment parlava clar castellà perquè al principi no saps com fer-ho, també jo soc una persona que li agrada molt expressar-se bé i és molt complicat com està, no sé què dir ara si no tinc ni idea de l'idioma, no? Però és molt guai. I et va ser difícil aprendre el nostre idioma? Jo crec que al principi va ser una mica raro, perquè clar, jo vaig arribar aquí i no coneixia ningú i tothom parlava català, totes les classes, i era com, i ara què? O sigui, va ser com començar un altre cop, un altre idioma, i per sort també, s'assembla molt al castellà i sí, tampoc és tan complicat, però jo crec que gràcies a estudiar amb aquest llenguatge, doncs vas començar també a parlar. Imagino que el programa també t'ha ajudat, no? Ha sigut com Totalment. Jo crec que gràcies al programa ara puc parlar molt millor. Però si avui hem portat el Tomàs aquí és especialment per la seva veu. D'on et ve aquesta afició pel cant? Hem dit que els teus pares són professors de música els dos, però aquesta passió per la música és innata o neix durant la infància? És que clar, hi ha molta gent que m'ha dit jo vaig començar a cantar amb aquesta cançó i jo no tinc ni idea, o sigui, és molt innata. Jo sempre he cantat des que parlo pràcticament i ha sigut com que sempre ha estat al meu costat, la música, el cant, i de fet jo veia com el meu objectiu més la interpretació, tota aquesta part més interpretativa, l'actuació, tot això m'agrada, i de fet ara estic buscant una escola encara per començar també a fer això que m'agrada tant, però el cant sempre ha estat i ha sigut com part de la meva vida sempre, o sigui, no tinc aquest moment que dic, vale, ara canto, no. Per tant, ens remontem a una edat molt primerenca. No sabria dir. Quines són les teves influències, Tomàs? Crec recordar que a Eufòria et van batejar com l'Elvis d'Araós. Pot ser. No? Nosaltres al diari ho vam reproduir, que ens va agradar molt la comparació. Elvis d'Araós, és molt heavy. L'Elvis d'Araós és molt potent, és potent. El nom. Imagino que Elvis és una d'elles. Claríssimament. Elvis, Frank Sinatra... Tinc influències molt diferents, perquè tenim aquesta part com de Frank Sinatra, Elvis, també tinc una part més de música latinoamericana, com Mercedes Sosa, Gustavo Cerati, i tota aquesta part com de música argentina, també el meu padrastre és argentí i de petit jo també escoltàvem a casa molta música argentina, també el pop anglès, o sigui, tinc influències d'àrab, coses que estic escoltant ara, doncs m'agrada molt Billie Eilish, per exemple, els Beatles, ja tirem cap enrere, Queen,
Avui, per cert, tenim un tribut a Queen a la Festa Major de Tremp. Ah, sí? Sí, a les 12 de la nit. Que guai, no? Sí, sí. I Que bé, que bé. Si estàs per aquí només, Doncs em quedo, Que guai, que bé, que bé. Si no recordo malament, és a les 12 de la nit, no sé si algú m'ho pot confirmar. A les 12 de la nit avui tenim Momo, crec que es diu el grup, tribut a Queen. Que bé, que bé, que guai. Doncs sí. I quan et vas adonar que amb aquest talent podries arribar a fer-te un lloc al món de la música? Hosti, vale. Fer-me un joc al món de la música. Jo crec que arrel del programa, de fet. Perquè jo, com ja he dit abans, el cant ha estat sempre al meu costat, no? La música. Però el meu objectiu era més la interpretació. I arrel del programa em va sorgir com el dubte de, mira, jo també podria començar a composar i fer els meus temes. O sigui, sempre, abans de fer el programa, com ja has dit abans, jo feia concerts aquí al Pallars, fèiem moltes coses, tocàvem a bars, de fet teníem un grup amb la meva família quan vam arribar que es deia Varados 19, perquè estàvem varados aquí a Catalunya, i bueno, sempre fèiem concerts, jo crec que va ser un pilar molt concret per començar una nova vida, la música. Però a nivell professional, jo crec que arrel del programa, com que em va sorgir la curiositat, no? De mira, i si composo? És com un experiment també personal, crec que està molt guai. A més, Eufòria, abans en parlàvem aquí dintre, abans de començar l'entrevista, no és un programa que només premi la veu, no? com altres programes, altres formats, sinó que també us demanen ballar, interpretar, no? I diferents estils musicals. Això m'imagino que ha sigut un repte també per tu. Totalment, sobretot la part de ballar ha estat molt bé, però ha sigut molt guai perquè jo ho veia així, com per aprofitar per experimentar i tot. I de fet jo ara per això vull continuar experimentant i fer coses meves, no? I aprendre més de dansa, aprendre més d'interpretació i fer, bueno, coses molt guapes. I què et va fer decidir presentar-te al càsting d'Eufòria? Vale, doncs jo no tenia ni idea, jo no vaig veure Eufòria la temporada 1, no tenia ni idea del programa, jo no tinc tele a casa de fet, i va ser com la meva professora de cant, perquè jo feia cant a la Seu d'Urgell, cada dilluns feia com 1 hora i pico de viatge per mitja hora de cant, no sé si valia la pena, però a mi m'agradava. El port del cantó, no? Port del cantó, ja memoritzat, No, arrel d'això ja no em marejo al cotxe, ja m'he acostumat perquè no hi ha tantes curves, bueno. I em va passar una foto d'Eufòria, busquem veus, i va ser com, a veure què tal, provem, no? Fem el formulari, guai, fem com es diu això? La fase com online del programa, del càsting, i va ser com per provar, per curiositat, no tenia cap expectativa tampoc. Jo crec que gràcies a això tampoc com que li donava tanta importància fins que va començar i no sabia el que era, o sigui, jo vaig arribar al càsting presencial, hi havia una cua, encara crec que tinc un vídeo, una cua gegant i era com, uah, això és com molt gran, no? Això et volia preguntar, fins a quin punt t'esperaves entrar? Perquè realment quan veus els vídeos dels càstings te n'adones que allà hi ha centenars de persones, no? Sí, no? Jo me'n recordo d'estar a la cua i que hi havia molta gent que cantava però brutal i feia shows com només a la persona estava ballant, cantant i no la escollien i era com, uah, escollien com de 30 a 2. Era molt heavy. Però bueno, jo sempre intentava confiar, sentia que també tenia com... Bueno, en part, tothom som una mica especials, no? Cadascú té el seu, jo portava també una història, portava tot un personatge també muntat que jo crec que jo confiava en ell. I en general, ja t'hem vist durant tots els capítols del programa, però quina experiència n'extreus del teu pas per Eufòria? Quina experiència? Doncs moltes coses, o sigui, sobretot, jo crec que sempre ho dic, moltes persones molt boniques, un equip molt guai i també moltes ganes de continuar en aquesta indústria musical, o sigui, perquè és algo que no volia fer abans, era algo que feia, però a nivell professional no em veia. I ara, a més de les ganes que tinc de fer interpretació, fer ball, doncs vull començar i fer la meva carrera musical i això m'ho ha donat el programa. Hi ha alguna anècdota que es pugui explicar entre bastidors del programa? Buah, anècdota. Què vols que alguna cosa curiosa que passés amb els altres concursants, amb tu mateix, amb el jurat? Buah, a veure, algo així com... Hi ha un rotllo, imagino, no? Havia molt bon rotllo, sí, ui. Us ho passeu tan bé com es veu a la tele?
Realment sí, o sigui, el Que grup realment és molt guai. despreneu eufòria, realment, i molt bon rotllo, no? Realment sí, realment està molt guai, jo encara quedo amb ells. O sigui, jo ara ja aniré a Barna, vull parlar amb ells per quedar, i és com que, per això ho dic, o sigui, les persones que m'ha donat és, bueno, pràcticament el millor. I anècdota crec que no tinc, però passava de tot, però ara no em recordo. Molt bé, sens dubte haver-hi participat i arribant a les portes de la final, vull recordar, vas estar a un programa, podem dir-ho així, d'arribar a la final. M'imagino que ha degut ser tota una experiència, no? Per una persona que potser no havies tingut cap tipus d'experiència, valgui la redundància, amb la televisió, no? Amb el seu així més popular. M'agradaria que m'expliquessis, que ens expliquessis què vas sentir a l'inici del programa, és a dir, quan et diuen has estat seleccionat, ostres, t'entre vertigen, suposo que és una barreja, no? de sensacions, no? Clar, és una barreja de coses. A veure, jo també soc... És veritat que jo veia el programa com cada càsting a la gent que agafaven i era com... Buah, estaven com molt eufòrics, com que era com, buah, com... Quin privilegi. Jo també ara ho veig així. Però al principi crec que estava una mica més tranquil, o sigui, jo sempre he sigut una persona molt calmada i de fet tenia aquesta pressió de hauria de saltar o hauria de ara fer alguna cosa com per mostrar aquestes ganes que tinc d'estar al programa si no em surt a mi, i aquesta era com la gran preocupació que jo tenia al programa, com de exagerar, potser, no? No exagerar per agradar, saps? Com no... Jo volia seguir sent jo mateix i de fet no soc una persona que agraeix tot, agraeixo molt perquè és un privilegi, però no vaig tindre aquest moment de uah, i saltar i córrer, no, la veritat és que no sóc així i això no volia mostrar alguna que no sigui jo. Algo similar li va passar a un personatge que ara mateix, Domènec, crec que es deia. Domènec, mira. El Domènec, com pots veure, soc un fan del programa. Sí, ja ho veig. Crec que el Domènec també va tenir, bueno, també no, perquè tu no el vas tenir, però va tenir un problema d'exposició, no? Ell tenia un talent immens. Brutal. I ell mateix ho reconeixia, no? Que, ostres, que no acabava de treure'l, perquè se sentia com cohibit i no l'acompanyava, no? Això. Sí, encara parlem d'això amb ell, bueno, encara m'ho diu, que clar, ara quan canta i no està sent jutjat o no hi ha una càmera gravant, doncs es sent molt més lliure també. I clar, és per algunes persones i per altres no. A més sou molt joves, se us exposa, no? Davant de moltíssima gent. Sí. Bueno, teníem un rango, no sé com es diu, rango d'edat molt gran, O sigui, crec que el més gran és l'Héctor, que té 26, i la més petita és la Clàudia, que va començar el programa amb 16. 16 anys. O sigui, és heavy, Tu vas començar amb 17, si no m'equivoco? Amb 17. Vas fer els 18 al programa. A la meitat, a la gala 4, si no me'n recordo. Molt bé, Déu-n'hi-do. Vas sentir el caliu de la gent del Pallars Sobirà durant tot el teu recorregut del programa? Totalment. I això vaig llegir l'article de Pallars Digital i és com que hi havia molt suport de part de tot el Pallars i això ha sigut molt guai perquè també la gent, i m'ho deia, els concursants que eren de Barcelona no ho tenien. Només la gent que venia d'una comarca o d'un poble i això sí que ha sigut un privilegi perquè és molt suport i em fa molt feliç, clar que sí, mira. Moltes gràcies. És un privilegi molt gran, molt gran. Tant és així que a les semifinals, si no recordo malament, a Sort van col·locar una pantalla gegant al cinema Els Tilers per seguir el programa. Sí, això a Sort, sí, va ser al teatre, sí, al teatre Cires. I va ser molt guai perquè m'ho van dir i just va ser la gala que el meu camí es va acabar, perdó. Però va ser molt guai perquè jo veia els meus amics feien vídeos ahir veient el programa i és molt guai, o sigui, no tinc res més a dir. Tu ho has dit, els que veníeu de comarques, no? Crec que hi havia un noi de Solsona, si no m'equivoco, també. No era un més, no? És a dir, si una persona de Barcelona és una persona més, no? Perquè hi ha moltíssima gent, evidentment, però bueno, quan ve algú del Pallars, no? Dir, ostres, el Pallars... O del divendres? De les dues coses. Vale, mira, doncs jo me'n recordo la gala 5, Umbrella, va ser després d'una setmana de descans que ens vam deixar. Jo crec que aquesta setmana va estar molt guai, perquè era com ballar amb l'Umbrella, amb el paraigües, i va ser molt entretingut, jo crec que de les setmanes que més recordo. Però com a actuació jo crec que Wake Me Up, la veritat és que sí, le tinc molt carinyo. El ball recordo que era també bastant complex, el ball de Wake Me Up. Bueno, va ser com el primer,
salto a ballar, no? I va estar molt guai, o sigui, de les millors actuacions crec que per mi, perquè, bueno, va ser molt guai, va ser un canvi molt guai. Quina és la cançó que t'ha marcat més de les que has fet i per què? Vull recordar el Coti per Coti, molt celebrat entre el públic, perquè és el tema del moment, no? Clar, totalment. Doncs aquesta just no. però jo que diria que estic entre Paraules d'amor i en 3 minuts. Vas interpretar amb la teva mare, si no m'equivoco, Paraules d'amor. I va ser molt bonic perquè clar, jo me'n recordo d'estar a casa meva, com ho deia abans, cantant amb ma mare, cantant amb la meva família, i va ser com agafar tot això i posar-ho i mostrar-ho. I això, doncs, queda molt. Realment una actuació molt emotiva. Eufòria ha sigut un programa que ha generat molt debat a Twitter. Tu has anat seguint? No em deixo fer això. Perfecte. No tinc Twitter, no tinc res. No. De vegades hi veus algun reel d'Instagram d'algú opinant, però no ho feia molt, intentava no fer-ho molt. Creus que t'hauria afectat el teu rendiment? Jo crec que en part sí. Perquè sempre intentes com pensar que no, però clar que afecta i sempre estàs pensant com i això que han dit, no sé, ara he de fer això diferent perquè, hi són moltes coses que passen al teu cap que és millor no tenir res, no? Què te n'emportes en general d'Eufòria? En quin aspecte creus que t'ha canviat la vida? Quin aspecte crec que m'ha canviat la vida? Volem el titular, Tomàs, volem el titular, no? Doncs jo crec que em quedo d'una cosa que jo tenia, aquesta preocupació que he dit abans també que tenia, de sempre ser jo, no? I era algo que volia mantindre de regala i ara vull mantindre per tot. I a pesar de tindre aquesta por hauria de saltar, no? Per agradar, o hauria de ser una mica més eufòric, ser tu, no? Perquè això és el que agrada, ser transparent, ser una persona apassionada, claríssimament, però és una persona que té tot, com tots vosaltres. Al final jo crec que en el món de l'art en general, però en la música especialment, arribar a la gent és complicadíssim, però crec que només hi ha un camí, no sé si estàs d'acord amb mi, que és el d'obrir-se, el de la sinceritat, no? Cantar cançons que tu has viscut realment. Totalment. I llavors és al final quan arribes a la gent, no? Si fas alguna cosa, no? Totalment d'acord. Superficial, no arribes. No, i tinc un exemple perfecte perquè això em va passar en 3 minuts de Marwish a la gala, on em vaig frustrar molt, però estava tancat, no volia ser vulnerable perquè soc una persona que li costa també una mica obrir-se, no? Crec que a tothom li costa una mica, no? I a aquesta cançó no volia obrir-me, no volia mostrar aquesta part, volia només cantar, i això no es pot només cantar. Has de mostrar i viure la cançó, i això crec que ho vaig fer a Paraules d'amor, i per això em vaig quedar molt més satisfet. Molt més satisfet. Et deixem veure tranquil·lament. Tomàs, hem parlat fins ara del Tomàs de Xile, dels seus orígens, del seu pas pel programa, però ens agradaria també saber una mica el teu futur, el teu present i el teu futur especialment. Quins plans tens de cara al futur, a nivell musical, també a nivell de vida? Ens has explicat que aniràs a Barcelona. Quins plans té el Tomàs pels propers mesos i anys? Doncs moltes coses. Jo ara mateix estic composant, que vull treure la música i tinc la idea d'agafar tot el que a mi m'agrada, tots aquests clàssics, i revolucionar tot això i fusionar amb tot també modern, tot el modern que m'agrada a mi també. O sigui, em flipa la idea d'agafar aquesta idea més clàssica i fer algo meu i una mica més modern ara, perquè clar, finalment no puc estar tota la meva vida fent clàssics quan les persones que van fer els clàssics estaven fent algo diferent. Exacte. Al seu temps. Jo crec que tens un repte molt important al davant. És molt important i tinc moltes ganes. Realment el teu estil és molt clàssic, tu mateix ho has dit, és un estil molt personal, molt clàssic, i en el món de la música avui en dia domina molt la música electrònica. Total. No? Els samplers, els efectes, i clar, barrejar aquestes coses per mi és un repte. És un repte, i crec que és algo que no hi ha aquí a Catalunya. Crec que és algo
que seria molt guai tenir alguna cosa així, no? Aquí, a Catalunya, sí o què? També és una oportunitat, no? És una oportunitat molt, molt gran. I vull, de fet, mostrar tot aquest procés públicament i ja, bueno, ja veureu com. O sigui, estigueu atents. Estarem atents, i ho difondrem. Doncs, com us he dit abans, hem obert torn de preguntes a través d'internet, a través del diari, també a través d'Instagram, i n'hem rebut unes quantes. Tomàs, t'he de dir que hem rebut força preguntes, i si us sembla, no sé si hi ha algú d'aquí dels que els ha formulat, però si et sembla triarem les millors. Perfecte. I començaríem doncs, per la que vam rebre primer. Tens ja o has composat alguna cançó pròpia? Ens has dit que estàs treballant. Estic treballant amb això. Abans no tenia i és algo que he començat ara. O sigui, ara mateix tinc com parts i he de fusionar algo per bueno, muntar algo que estigui més bé, no? Però completa no tinc encara. Una altra pregunta enviada pel públic, per l'audiència, és si tens previst algun concert al Pallars properament i si et veus actuant a Festa Major de Tremp. Doncs clar que sí, jo volia estar aquí. Jo volia estar aquí a la Festa Major, clar que sí. De fet, vam parlar amb l'Ajuntament, que ja tenien tot muntat, i espero que l'any que ve poder estar aquí, no? Si no recordo malament, ja has actuat a Festa Major d'Araós, pot ser? A la Festa Major d'Araós i a la Festa Major de Sort, també. Sí, o sigui, ja he fet concerts aquí al Pallars i de fet el que més em va agradar és que hi havia molta gent de fora també, de Barcelona, de Girona, de Tarragona, que estava al concert, o sigui, em va flipar que també el noi Adrià, que em va contractar per fer el concert a Araós, deia que mai havia vist el poble tan ple de gent i és molt heavy perquè, bueno, em fa molt feliç. Va pujar gent de Barcelona? Molta gent, no? O sigui, és un poble molt petit, hi havia molta gent i això et fa molt feliç, no? Perquè estàs allí fent el que t'agrada i hi havia molt cantant amb tu. Un altre lector ens pregunta quina opinió tens sobre l'estilisme del programa i si ha tingut cap efecte en el teu estil personal després d'Eufòria. L'estilisme... Entenc, Sí. Doncs ha tingut un... Jo crec que sí, clar que sí. Ara potser soc una mica més extravagant. Vull recordar, crec que un concursant que va aparèixer realment el vestuari del programa. Sí, o sigui, no m'hi posaré, però com a mínim crida l'atenció, no? Crida l'atenció. Bueno, i és la idea que tenen, Perquè és tele i ells diuen que, bueno, que és així, no? I és extravagant i volen més coses, més colors i moltes coses passant al mateix temps. Potser és part de l'èxit també d'Eufòria, no? Pot ser, perquè bueno, no tenen por d'anar una mica més enllà també. I bueno, pot ser una mica raro, clar, sobretot per la gent que el veu sentat a casa al sofà amb el pijama, però bueno, des de dins ha sigut molt guai perquè estàs com experimentant. De fet, l'equip de vestuari és brutal, o sigui, gent molt guai, molt professional, molt divertida també, i ha sigut molt guai. Jo crec que en aquesta part a mi m'ha donat moltes coses. Això t'anava a dir, en el teu cas t'ha influenciat? Sí, m'ha influenciat i m'ha agradat m'agrada que m'influencie. Canviant de tema, un altre lector ens pregunta què és el que més t'agrada del teu poble, Araós. Wow, vale. El que més m'agrada, doncs, 80 anys, però la tranquil·litat. Aquí, inclús a Tremp, o sigui, estic al costat de la Rambla de Tremp i això no és teu. O sigui, a Araós, si no parles, no cantes, no escoltes res. No escoltes res de res, I això també està molt guai. Està molt bé, realment. Passem a les preguntes que hem rebut per Instagram, també n'hem rebut unes quantes, n'hem escollit les 5 que ens han semblat més idònies. La primera seria, en quin lloc somies cantar? Wow! Doncs, des de petit, jo arrel que m'agrada molt la part interpretativa i el cant, jo sempre he somiat en treballar al West End, que és com el Broadway de Londres, de musicals, i això és un somni que m'agradaria complir. Ets ambiciós, Soc ambiciós, soc molt ambiciós. Sona heavy, però jo crec que hem d'apuntar alt, perquè si no... Totalment, no té sentit, no? Està clar. És que clar. Tot ho farem. Un altre ens pregunta si tornaries a viure a Xile. Uau, aquesta pregunta... Vale. De fet, jo he començat com a escriure una lletra de tot això, perquè crec que, doncs en part, vull tornar per la gent, perquè bueno, ahí tinc el meu pare també, la meva família, els meus amics, encara parlo amb amics de Xile,
però sé que si torno no serà el mateix. I tinc records molt bonics, i tinc moltes coses que encara estan amb mi i vull recordar-ho d'aquesta manera, i si torno tinc aquesta por de que canviï, no? Perquè tot serà molt diferent. Doncs això he de reflexionar una mica més. Una altra pregunta. Creus que pots arribar a triomfar a Catalunya al nivell, ens diu el nostre lector, Doc és gràcies o Doctor Prats? A nivell de Doctor Prats, sí. Doncs jo, com he dit abans, crec que hem d'apuntar alt, no? O sigui, crec que pressió tampoc, però si no crec que pot ser d'aquesta manera, no serà. Un altre lector ens pregunta com ha estat el canvi d'anar a viure a Barcelona. Vale, com ha estat el canvi? Arrel del programa, no? Perquè ara també m'he mudat un altre cop. Així com de... Sí. Clar, arrel del programa. Doncs ha sigut com que tenia aquest canvi del programa tan gran, la part de canviar-me a Barcelona crec que no ha sigut molt heavy. Crec que ara està sent molt més potent que abans. Però també soc una persona que s'ha mudat molt. O sigui, jo he canviat de casa molts cops i estic una mica acostumat, crec. però bueno, molt bé. Crec que també està molt bé perquè puc començar una altra vida, puc començar el taller de músic que havia dit que estava... Bueno, t'havia dit abans que ja he fet les proves de nivell i ja començaré al setembre del 18. Puc començar a ballar, puc començar a interpretar, puc fer tot el que m'agrada perquè allí hi ha moltes més coses també. Coses que bueno, ja no tens, però bueno, has d'escollir. Bueno, pots passar la setmana allà i pujar el cap de setmana. Clar, és una idea molt bé. Moltíssima gent del Pallars que viu, que treballa o estudia fora. Clar. I que fa això, o cada setmana, cada 15 dies, doncs ens ve a visitar de nou. I l'última pregunta, comarca preferida a part dels Pallars. El lector ja dona per fet que la teva comarca preferida és el Pallars. El Pallars diu, a part dels Pallars, quina és la teva comarca preferida de Catalunya? No sé si en coneixes moltes, si has tingut l'ocasió de visitar Tampoc conec moltes, De fet, tinc moltes ganes de conèixer més Catalunya perquè he estat al Pallars i a Barcelona i poc més. Però dona'm algun exemple. Posa'm opcions i jo escolleixo. Posa'm opcions. Ficaríem el Maresme per dir alguna cosa com a comarca de costa, no? De costa també és un punt, Abans has comentat que has estat a la Seu d'Urgell, l'Alt Urgell... Osona, la Seu d'Urgell... El Bages... Jo crec que... Però no puc escollir el Pallars? Jo crec que sí. Jo quedo amb el Pallars, clar que sí! Clar que sí! Molt bé, doncs hem arribat a la fi, hem fet les preguntes que nosaltres, el Tomàs Garcia i jo teníem preparades, també les que ens han arribat a través de xarxes i del diari, i crec que anem força bé de temps. No sé si algú d'aquí es vol atrevir, us animem a fer-ho, a fer alguna pregunta al Tomàs. Ara és el moment, no tingueu vergonya, ho podeu fer amb alçada sense micròfon, vull dir que no... Va, que aquí tenim moltes fans i molts fans. No us atreviu a fer alguna pregunta? Sí? Vinga, ja tenim una sense micro, Tomàs. Sí, la reproduirem des d'aquí. Crida una miqueta fora, a veure. Ens pregunta, com et dius, perdona? L'Abril li pregunta a Tomàs si farà el càsting d'Eufòria 3. No sé si s'ho permeten. Si faré el càsting, no crec que s'ho permetren, Jo teníem la conya, de fet, d'anar tots al càsting i estar allí i que ara toca treballar i construir lo meu, no? Crec que aquesta seria l'idea. Moltes gràcies, Abril, per la teva pregunta. Vinga, va, algú més, allà al fons. Quan estaves al càsting, on pensaves arribar? Com et dius? Martina. Quan estava al càsting, doncs... jo volia arribar el més lluny possible, però... De fet, jo al principi no tenia com una gala en particular. Tenia molt clar que marxava. Sí, tenia molt clar. No per les cançons, sinó perquè ja... Pel nivell, potser, dels rivals? Tocava marxar. Jo crec que tocava marxar i jo havia passat tot el programa allí, no? També, o sigui, també la final ja vam estar, o sigui, no? Volia aprofitar també treballar amb els coaches, Clara Luna, Albert Sala, Paula Amàlia, perquè és un regal poder treballar amb ells i volia per això arribar el més lluny possible i també disfrutar de tot el pas i treballar amb un equip que és molt guai. Però jo, de fet, pensava que a la gala 12, bueno, quan va ser i tocava, marxaria, sí. Crec recordar que va ser l'únic noi que quedava a Eufòria. Això et va sorprendre?
Sí, una mica, clar que sí. O sigui, totalment. Ja em va sorprendre al principi que ja van treure 2 nois, ens va impressionar molt perquè és el potencial gegant, però això no ho va mostrar fins la repesca. I hi havia gent que era molt, molt bona, però bueno, em va tocar a mi, no? Més preguntes. Mira, A veure, tenim allà darrere. una altra mà aixecada. El teu nom? Doncs crec que ho vam parlar. Cine, interpretació, música, musicals, o sigui, està molt guai. Hem de provar. Tenim allà al fons un altre. Emili? Emili Tomàs. Emili Tomàs. Ja, ja són 3 Tomàs. Bé. 3 Tomàs, eh? Doncs, Ha preguntat, perdó, no l'he sentit bé. sí, de lo que estic composant ja tinc algo acabat. Val. Encara acabat coses, estic treballant en lletres i melodies, però res que estigui molt muntat perquè és molt treball i també ha de passar per un estudi, tot el tema de la producció, tindrà alguna cosa. Vinga, va, alguna pregunteta més. Fem aquí, després anem allà. Quin instrument toca el Tomàs? El teu nom? La Nerea. Ens pregunta quin instrument toques, Tomàs. Ara vull tornar a tocar el piano, perquè de petit tocava guitarra, piano, també tinc un baix a Xile, que crec que em surt més a compte comprar-me un altre aquí que el piano fins aquí. Sí, però vaig tocar molts instruments abans i després em vaig que vull començar una altra copa amb el piano perquè m'encanta, em fascina. També crec que per composar està molt guai. Hem vist també amb l'ukelele a les xarxes L'ukelele socials, també, potser, sí, a sempre. TikTok, últimament has penjat un sí, vídeo. l'ukelele, sí, sí. Ah, molt bé, entens, ahí. Segueixo. Explica, molt bé. Si no estés aquí, estaria aquí davant. El teu nom? La Jana es pregunta quin membre del jurat creu el Tomàs que el mimava més. És això, eh? Vale, deixem clar que em mimaven o com està el... No, és broma. Com que... Et refereixes com... Em preferia a mi? Buah, no. No volia eliminar. Sí, si tu eres el preferit d'algun membre del jurat, que et tenia com cuidat, com el preferit. Ho has notat això d'algú? D'algun membre del jurat? No ho vaig notar de cap, però crec que si hagués d'escollir seria Carol Rovira o Elena Gadel. Però no crec, No, la veritat és que no crec. Però bueno, ahí està la resposta. Gràcies per la teva pregunta. Vinga, algú més. Allí al darrere. Ben fort, que se senti. Quina era el teu nom, perdona? Ares. L'Ares ens pregunta, si no m'ha semblat sentir-ho malament, quina era la nena més guapa d'Eufòria? La noia més guapa d'Eufòria, per tu. La noia més guapa d'Eufòria. Doncs eren molt guapes totes, És veritat. Doncs la més guapa. És que clar, més guapa és molt relatiu, subjectiu. no? Per mi. Com parlem d'atractiu en general, persona i tot, em quedo amb la Nat, sí. La Nat va ser dels primers concursants eliminades, si no Sí. m'equivoco. Sí. Molt bé, més preguntes, va. En farem 2 o 3 més perquè se'ns acaba el temps. Sap greu, n'haurem d'escollir tu mateixa. T'agradaria treballar amb la mare de professora de música? Tres nois i dos noies i noi ens pregunten si t'agradaria treballar amb la teva mare com a professora de música, no? Doncs ho faig. Ja ho fas. Bueno, ho feia abans que nosaltres. Jo des de petit amb ella, perquè clar, és professora de cant i sortia molt a compte que està a casa, jo cantava, i també quan cantava com despreocupadament, ella em deia ojo amb això, perquè clar, has de posar diafragma, tot això. I sempre em fa classes, no? Sempre està aquí, com coach de vida. Privilegiat, has tingut una professora Totalment a casa privilegiat, sí. des de petit, eh? Vinga, allí, anem aquí al costat. Pots tornar a repetir, sisplau? Si poguessis escollir, si ballaries. Com? És a dir, si pogués triar, si ballaria o no ballaria, no? O només cantaria. Vale. Doncs faria tot. Ballar, interpretar, cantar, clar que sí. M'encanta.
les coses que hem dit abans, que a Eufòria us demanen no només cantar, sinó Sí, actuar. però això també és una mica més especial i això està molt guai, m'encanta, m'encanta. Molt bé. I vinga, va, faríem la última allà al fons, va, que no hi hem anat allà. El teu nom? Quina bona pregunta, m'encanta. La pots reproduir, que no l'he sentit? Que home? de les milers de persones que es van presentar al càsting, per què crec jo que em van escollir a mi? Vale, bona pregunta. És molt bona pregunta. Doncs jo diria que... Bueno, és que clar, en aquestes coses soc una mica més objectiu, racional, i hi havia moltes coses com que em feien una mica més... Bueno, que tenien coses per la tele, no? El fet de la història, el fet del català, crec que tot això cridava una mica més l'atenció. També soc un bastant jove que canta Elvis i Frank Sinatra, que això també era una mica curiós i, bueno, seria una mica això, no? I faríem l'última, va, l'última pregunta. Anem aquí, un adult, endavant. Josep? Te'n recordo de la festa major d'Araós, potser, no? Que guai, que bé, que bé. Ens pregunta el Josep si el fet de vindre de Xile li va notar alguna cosa des de la direcció del programa TV3, no? Si se t'havia... Certa pressió. Bueno, jo crec que sobretot al principi sempre deien com català, català, perquè a vegades nosaltres a vegades parlem en castellà perquè bueno, venim de la Clau també és de Cuba, jo amb la Clàudia parlo castellà perquè clar, és millor. I quan estàvem al plató sempre deien, vale, canviem català i bueno, jo sempre intento parlar en català. Però cap pressió molt heavy, no? Més com agraïment, molt més agraïment per parlar aquesta llengua. Crec que va ser molt més això que pressió. No sé si et responc la pregunta. La pressió ser aquest exemple. És aquesta la pregunta? Doncs, bueno, sí, bueno, sempre hi ha pressió, clarament. Però jo intentava no veure com ser un exemple, no? Jo intentava ser només jo, com mostrar el que feia.